Com vèiem, i us ho explicaven també, Manlleu és un referent a la Catalunya Central en activitats nadalenques, com per exemple amb aquesta pista de gel, que ja és habitual per Nadal a la plaça Fra Bernadí de Manlleu, i aquest any una de les particularitats és que, per motiu de la sequera, doncs no fan una pista de gel convencional, sinó que és feta amb gel sintètic. Guillem, no sé si ets a dintre la pista? Encara no. No sé si es nota, a simple vista no es nota la diferència, oi? Jo t'he de dir que no. Bona tarda, Guillem, de nou des d'aquí de Manlleu. Jo t'he de dir que des d'aquí, des de fora, no es nota que sigui o no de gel sintètic. De fet, ara ho comprovarem quan entrem a dintre, perquè jo he de recordar, l'any passat també vaig patinar en directe pel torn de tarda, per tant, ja estem agafant una mica de dinàmica d'aquestes connexions. Montse, molt bona tarda. Bona tarda. Ho dèiem, des de fora no es nota que sigui una pista de gel sintètic. Per què s'ha optat per aquesta solució aquest 2023, aquest Nadal? Bueno, la solució és la sequera, les restriccions d'aigua i l'estalvi energètic. Hem d'anar, les polítiques, jo crec que han d'anar per aquesta via, i així ho vam decidir, i de fet, bueno, contents d'haver decidit, perquè bueno, potser avui no es teníem aquí puguem deixar-te provar, doncs, de patinar a la pista de gel sintètic. I la veritat, bueno, ja ho provaràs, però hauràs d'anar en compte. Jo sí que ho he provat i patines bé. Suposo que el que no es volia deixar perdre era de poder tenir aquest element, aquesta instal·lació aquí a Manlleu, amb un Nadal, en una època en què molta gent ve aquí a la plaça i vol patinar sobre la pista. Correcte, bueno, clar, Manlleu, se'ns coneix, el referent era la pista de gel, amb el va de Nadal. Llavors, la pista hi havia de ser sí o sí. Sí, per això que aprofitant el canvi, doncs, de natural, de gel a sintètic, doncs hem pensat de complementar i fer la transició a el que és un parc d'aventura. No? El parc d'aventura, doncs, veiem que ha tingut molta acceptació, estem molt contents. Aquest cap de setmana la veritat és que hi ha hagut molta vida aquí baix al centre Manlleu, que és el propòsit també, i perquè tots els nens i nenes, doncs, ho vinguin a provar. Jo convido, evidentment, aquesta primera setmana, doncs, els manlleuencs i manlleuenques tenen més tranquil·litat a l'hora, doncs, de provar la pista i de provar totes les altres instal·lacions, com el que és el parc d'aventura, el que és el de 2 i 4 metres, el tobogan, els tallers, la jaima. La veritat és que hem gaudit molt, doncs, d'aquests dies, una mica més de tranquil·litat, perquè com que hi havia el mercat medieval i Espinelves, doncs aquesta primera setmana normalment en podem gaudir, doncs, nosaltres. Llavors, ara durant la setmana, també entre setmana el que és a les escoles venen al dematí i com sempre s'ha fet i estan provant, doncs, les instal·lacions. Jo diria que té molt bona acceptació, estem molt contents. Doncs, Montse, que segueixi anant molt bé fins a principis de gener aquesta pista. Gràcies per atendre'ns. Molt bé. Llavors també et volia convidar que avui provaràs la pista de gel, però ja t'he dit que és la transició al parc d'aventura. M'agradaria veure't allà enfilat. Ho provarem també, Montse. Doncs va. Gràcies. El que farem, si em segueix en Miquel, és de poder provar aquesta pista. Jo no garanteixo que segueixi dret al final de la connexió. Tarik, moltes gràcies. Bona tarda, què tal? Bona tarda, com estem? A veure, farem que en Miquel també s'acosti una mica. Mira, jo he de dir que sóc molt torpe. Amb això, quin consell em donaries per començar-me a moure per aquí? Aviam, diversos. La primera és no tenir por, intentar anar segurs i sobretot haver anat al lavabo abans, que és una situació que ens trobem molt aquí, que els nens no van al lavabo i costa una miqueta més. Ja ha vingut molta gent aquests primers dies, i una miqueta quin és el perfil de gent que us ve per aquí, Tarik? Solen venir bastantes famílies, una mica, o sigui, estem tenint un aforament bastant, no sé com dir-ho, però fluctuant, podríem dir, sí. Exacte, més que res perquè la gent ho està provant, no? Ho està intentant. Tenim aquí els ponts aeris, tenim un tobogan, són coses noves que no hi estan acostumats i, per tant, doncs, això, la gent ho està provant. Sí que és veritat, doncs, que hi ha perfils de tot tipus, adolescents que venen en grups, famílies, nens, vull dir una mica de tot. A veure, fem alguna passada, va. A veure. Pots? Jo crec que aquí el que no sé és si he de caminar o què he de fer. Impulsar-te bastant, intentar no anar-te'n cap a la dreta perquè pots caure. Te n'estàs anant cap a la dreta, eh? Me n'estic anant cap a la dreta, Guillem, imagina't, a veure. Vols que te'n... Va, sí, home, sí. Una mica més ràpid? Vinga, vinga. Què, hi ha por o no hi ha por? Hi ha una mica de por perquè jo això del món dels patins i dels patinets i això no hi ha hagut massa acceptació mai. Guillem, no sé si em sents, però és divertit. Hi ha alguna hòstia? En parlarem després. Diguem-ho així. A veure, se'm puc explicar una, tot i que no crec que la persona li fos molta gràcia, però sí, vam tenir una persona que va fer una caiguda
de patinet, que se'n diu, d'aquestes que tires cap endavant, i es va donar un cop contra les branes, però res. Però hem de dir que això no és l'habitual, Guillem Rico. Jo, mira, t'animo a venir aquí a provar si hi ha diferència amb l'any passat, perquè jo sé que l'any passat sí que vas venir a patinar i no m'ho pots negar. I si vols, com que avui ja no tenim temps, ens emplacem aquesta setmana o quan arribi Nadal o algun dia així festiu de poder venir aquí els dos i fer una passada junts. Què et sembla, Guillem? Doncs va, em dones la mà perquè no caigui, tu que ja t'hauràs entrenat, i després anem a provar el Parc d'Aventura, que ens deia la regidora també, que també l'hem de provar, que el parc aquest sí que no l'hem provat, i també baixarem pel tobogan aquell, amb aquells dònuts gegants, també ho provarem, això. Va, acaba de fer la volteta per aquí, que sàpigues que has sonat Frozen mentre patinaves, que vagi bé.